senyora Ortega. Sí, moltes gràcies. Bé, bueno, agrair-los a tots els grups el recolzament a la, a la, a la proposició de llei, però la veritat, mira, eh, company del Partit Popular, jo no sé si està vostè llegint el mateix text que estic llegint jo i si, si ha estat vostè en la mateixa compareixença de la vicepresidenta que he estat jo. Perquè per molt que repetís que en les coses d'una mentira no van a treure una veritat per favor, ja està bé, si és que ens acusen, acusen al Consell de fer demagotxa, i els que estan fent demagotxa constantment són vostès, no se donen compte. Eh? Tornen a dir, tornen a parlar que la presidenta ha fet un viatge que si se n'haver no, de vacances. Tornen a parlar de, de, de paraules i de continguts totalment demagotxics i treure profit i ràdit polític a una desgràcia. Tornen a repetir que ella no tenia competència ni tenia eh, autorització per a fer aquest viatge. Vostè ha escoltat el que ha dit la vicepresidenta només fa uns minuts així d'alt? És que jo crec que vostè no estava així. Pues si estava així no entenc com acaba de dir tot el que vostè estava dient. I quina relació té en aquesta PNL que està parlant dels menors i el que estan patint? De veritat, no ho puc entendre. I em dona molta ràbia que puguen treure encara pit d'aquestes mentides repetint-les constantment. Escolta, com que viatges? Volen que parlem de cerveses? Per favor, ja està bé. Ja està bé, de tonteries. Estan parlant, està, així estem parlant de drets humans. A, a petxugar, clar que estem a petxugant. I això no se queda en declaracions d'intencions. De, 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 de així se'ls està dient des del minut zero la, la, la vicepresidenta ha explicat en què consistia lo del barco que vostès tant insistixen, que estan donant així eh, eh, fent, fent, il·lusions a persones i que la gent s'il·lusiona. Els estava dient que una empresa va posar a disposició. Se'ls està dient perfectament quines són, quines són les actuacions que està fent el, el Consell, que no necessitava l'autorització de les Corts, però vostès tornen a repetir i tornen a repetir com si per repetir una mentira anar a transformar-se en una veritat. Doncs pues mire, no. Estem parlant de menors, de trata sexual, de segrestaments de menors, de gent que està patint moltíssim. Per favor, deixen ja de fer vostès demagògia en un assumpte tan sagnant que així ha tret les llàgrimes a moltes persones que estem així. I vostès continuen parlant de viatges com si foren de plaer de vacances. No, mire, de veritat, en coses que s'estan trencant el cor a les persones, per favor, no facin aquesta demagotxa i aquesta falta de respecte, perquè crec que és la falta de respecte a drets humans a persones i a, a, i a xiquets i a xiquetes que estan passant-se molt malament. Aquesta PNL no té res a veure amb el que vostès està dient, de veritat. I no és una declaració d'intencions. Tant de bo ens escoltaren, cosa que per, per, encara que vostè ha llegit tota la retafila que ha llegit de coses que ha fet el govern de l'estat espanyol doncs mire, en això està fent ben poc eh? perquè el que, el que ha llegit en la premsa no és això moltíssimes gràcies